En l'altre vídeo parlava de les ideologies, però n'hi ha que aclarir que no n'hi ha que confondre les ideologies en els pensaments que tingueu, en els criteris que tinga, en les idees i a les conclusions a les que heu arriba. Això és el més normal del món i és el que toca que cada un tinga la seva manera de processar el que li envolta. El que passa és que quan un li pren massa carinyo als propis pensaments i a les pròpies idees, corre el risc de fossilitzar-les. Ahí és quan els pensaments se converteixen en ideologia, que pareix que no puga evitar fer un pack i una associació d'idees en les que s'identifica. I identificar-se en algo, en aquest cas en unes idees, té el risc de no poder trencar en elles, perquè la realitat és que cada cosa que passa mos canvia. Per repetitiva que sigui aquesta cosa, es repeteix en unes condicions lleugerament diferents. I això, el cabet, ho va processant en diferents matisos. Així és que sempre estem reaccionant i reinterpretant les coses que ens passen. Per tant, hem de deixar-nos un marge per canviar la manera de pensar i per flexibilitzar-nos i per adaptar-nos, per reinterpretar. És lo normal. En les ideologies això no passa perquè són inherentment rígides i això és un problema. Així que si aquest procés de contínua reinterpretació de les coses que ens passen, que ens permet anar actualitzant el pensament, és interromput, com passa quan fixem una ideologia, doncs hem deixat de pensar, en realitat, i hem passat a identificar-nos i a defendre una identitat, que és la ideologia. I això és el mateix, la diferència que pretenia jo en l'altre vídeo ficar sobre la taula, no? Vol dir això que com que els pensaments van canviant perquè la vida va canviant, no té sentit agarrar-se a la lògica que t'ha conduït a tindre aquests pensaments? Pues no vol dir exactament això. L'únic que vol dir és que hem d'intentar no agarrar-li massa carinyo, però els pensaments es tenen per alguna cosa i les idees es tenen per alguna cosa. Jo en altres vídeos he dit que sóc ateu i jo sé per què ho sóc i he fet les meves reflexions sobre el tema i he arribat a les meves pròpies conclusions, però no me refugie darrere un ateisme militant. Això és el que vull dir. Jo sóc independentista, per exemple, tinc els meus motius, cultural, lingüístic, econòmic, des de moltes vessants, però entenc que qui no ho és, doncs no ho és, perquè cada un tenim el camí que tenim i és normal que cada un tinga la seva manera de veure les coses i d'interpretar-les. I el que un considera millor una ofensa, un altre no li dona importància. I això és així, ja està. El que un considera un espoli, l'altre li diu solidaritat, no? Que diuen estos. Però bueno, jo tinc la meva manera de pensar, com cada un té la seva, però no faig d'això un escut, o per almenys no excessivament rígid. Val? S'ha de defendre en força quan la situació ho requereix i quan està en joc certes coses, però en el dia a dia, en el món quotidià, el tracte entre persones, doncs no pot determinar si ens portem bé o malament en una persona. És que seria absurd.